El cicle formatiu de grau superior d'ensenyament i animació esportiva té una durada de 2.000 hores repartides en 2 cursos escolars. La competència general consisteix en programar, gestionar i dirigir les activitats d'ensenyament de diferents esports, d'inclusió socioesportiva i de temps de lleure. Al crèdit 4 d'implements realitzem un estudi de la tècnica i la biomecànica mitjançant els recursos audiovisuals. La possibilitat de fer la formació en centres de treball en format dual ens permet un apropament més directe al món laboral.